les falles, abans de guerra se feren moltes falles. I després de guerra, els quatre xavals que n'hi havia, jo tenia 10, 16, 17 anys, o 18, no en tenia. Perquè com em fiqui en relacions amb la meva dona, que ella era fallera, és l'única nòvia que ha tingut, ella tenia 16 i jo tenia 19, això és. I començàvem a fer la falla després de guerra. I feren la falla, si anem a tornar a fer la falla si una altra vegada, i mogueren tot el veïnat i era, va tindre un èxit. Entonces ahí n'hi havia molt d'indústria, estava el molí de Roca, estava Julián Concepción, n'hi havia en el carrer Túria el de les cintes, n'hi havia el de les caixes de cartó del carrer La Corona, n'hi havia molta gent, si anem a fer falla, i quatre descamisats feren falla, i al veure l'èxit que tingué la falla, entonces començaren els majors a muntar una falla bé, i des d'entonces fins ara, jo la meva dona la coneixia ahí, estigué 9 anys. Sánchez Vergón Túria. Sí, Sánchez Vergón Túria. I ha canviat també el nom de les falles? Home, sí, però una burra. En la construcció mateixa ja no és la mateixa. Antes se feien els ninots i se feien el ninot i se vestia en roba. Avui són ninots modelats i pintats. Antes se ficava una jaqueta i era una jaqueta i un pantaló era un pantaló. I ficava un tio en corbata i era un tio en corbata. Però clar, això, les falles, això està desfasat ja. Ara te les fan de la forma que te les fan, te les pinten, te les modelen, avui són escultors, avui no són falleres, entonces les falleres eren tots rebullits que diuen. El mateix cap, la falla aquesta te la té a 10 anys, el mateix cap, com era el cap només, i era de cera, modelats de cera, que quan feia calor, veies els ninots, tota la cera derretint-se, clar. Vista que fa fred, però tant de calor tampoc, perquè se desfeien, és de veres, això no t'ho compta, és de veres, se feien els caps de cera. I després se vestien. I quan anaven a cremar-la, treien el cap? No, tot allí. Se feia quatre forats, se tirava allí gasolina o el que sigui, i a pegar-li foc, ja ho deixin. I també és que el de l'ofrena, o això que és l'ofrena? L'ofrena, la Mare de Déu, jo, siguent fadrí, la meva dona i jo, que se casàrem en l'any 55, que en l'any 52 o 53 ja se feia l'ofrena. Però abans? No, jo abans no ho he conegut ni ha existit, això no ha existit, l'ofrena va ser entonces. Perquè jo me'n recordo, tinc fotografies, la dona i jo que anàvem, entonces anàvem junts, com ara van totes les falleres i els fallers darrere, i els tratges negres, entonces anàvem de particular, perquè ixe tratge negre de fallero que ha eixit, això ha eixit des de fa 15 o 20 anys, antes no existia. No. Elles de fallera i tal, traje de fallera, la peiteta, el mantó, tot. Però els homes anaven de paisato, sí. Que després ja tragué la moda l'assumpte sense la fallera, que n'hi ha que fer un traje negre d'estos de fallers, i ha canviat molt la cosa. Però jo tinc fotografies que ella fadrina, jo fadrí, i anaven de particular. I dius, t'acordes ton paro? I anem per el carrer La Pau. Ah, doncs entonces ja existia l'ofrenda. Clar que sí que existia. Si nosaltres anàvem a l'ofrena aquesta, és veritat, jo creia que havia sigut de fer un poc de sang, dic, no, no. En l'any 52 o 53 ja se feu l'ofrena d'entonces, ja se feu. I també és una del tren. Sí, igual. Igual, el casalet nostre que tenim, moltes han desaparegut, però clar, tenien la Riuà, vingut la Riuà, i el casalet que tenien allí ho ha negat tot, i molts estandartes desaparegueren, i moltes coses. Però sí, entonces n'hi havia premi, primera, segon, segon la categoria de falles. Fallera major també. Sí, fallera major també existia, sí.